Vale. Això ja està en marxa la gravació. Vaig a compartir. Sí, espera. Perfecte. Val. Doncs res, bon dia a tothom. Gràcies per connectar-vos en aquesta última webinar. Jo soc l'Àlex Nicolà, soc el tècnic de l'Oficina de Transició Energètica de les Terres Gironines de la Federació de Cooperatives del Treball. I avui, juntament amb l'Enric, que és el tècnic de l'Oficina de les Terres de l'Ebre, us acompanyarem en aquesta presentació dedicada a les comunitats energètiques. Si algú encara no està en el cas, es tracta d'un cicle de 3 sessions. La primera està dedicada a l'eficiència d'estalvi energètic, que es va fer el 22 d'abril. La segona dedicada a la generació d'emmagatzematge i a la petita i mitjana empresa, que es va fer el 29 d'abril, i aquesta que farem avui sobre comunitats energètiques. Aprofito per dir-vos que des de les oficines estem a la vostra disposició per acompanyar la vostra organització en la transició energètica. I ho fem amb el suport de l'ICANN i, en el nostre cas, també des del moviment cooperatiu, representat per la Federació de Cooperatives del Treball. Bé. L'objectiu de la sessió d'avui és posar en context com la transició energètica, quin és el model actual i quins són els objectius que tenim marcats a nivell de país, què són les comunitats energètiques, quin és el cicle de vida i passos que cal per constituir una comunitat energètica, com podem participar en un projecte de comunitat energètica com a socis d'aquesta comunitat i alguns casos pràctics que ja s'han donat a compte que s'han portat a terme per constituir comunitats energètiques. Per què és interessant aquesta sessió? Aquesta sessió, a través de les comunitats energètiques, veiem com podem contribuir a aquesta transició energètica de forma més activa. Construir i formar part d'una comunitat energètica ens ajuda a participar d'aquesta transició energètica de forma activa i ser consumidors actius o productors actius. Després, finalment, agafarem un model, algun cas d'èxit de comunitat energètica que hagi tingut que coneguem nosaltres. Per què parlem de transició energètica? Bé, el que es tracta és de canviar el model actual on la generació està concentrada en grans instal·lacions a una generació descentralitzada, on la producció i l'ús de l'energia siguin propers. També volem fer un canvi de combustibles fòssils, en aquest cas, com ara comentàvem a la prèvia, per no dependre de situacions geopolítiques, de conflictes geopolítiques, per energies que siguin 100% renovables. La distribució en aquesta generació concentrada en grans instal·lacions fa que hi hagi pèrdues de l'energia en el seu transport i que la ciutadania no pugui tenir un rol més actiu i participatiu, ja que aquestes centrals de generació de grans instal·lacions acostumen a ser d'un oligopoli. Què hem de fer fins al 2030? Doncs reduir el 20% de les emissions de gasos d'efecte hivernacle respecte al 1990. El 35% de l'energia consumida ha de ser renovable. El 70% de la generació elèctrica ha de ser de fonts renovables. Millorar el 35% d'eficiència energètica respecte al consum d'energia primària. Déu-n'hi-do, perquè ja estem al 2026 i els reptes són força importants. Ara definirem què són les comunitats energètiques. Dir-vos que les comunitats energètiques estan definides com a trossos. Tenim una directiva europea i després tenim algun reglament, alguna legislació nacional que sí que ens fa algun mencís de com han de ser aquestes comunitats energètiques. Però encara no hi ha un reglament desenvolupat, una normativa específica a l'estat espanyol que defineixi aquestes comunitats energètiques. A partir del Real Decret 7/2026, en el qual també s'informava dels descomptes que tindríem en els combustibles fòssils, també s'informava que finalment, en 3 mesos, tindríem aquest reglament específic de com han de ser aquestes comunitats energètiques. Per al moment, el que més s'assembla a les definicions que hi ha és fer una cooperativa o una associació. Per tant, com a definició, direm que una comunitat energètica és un conjunt d'agents, empreses, persones, llars o entitats que s'uneixen voluntàriament per a compartir la producció i el consum d'energia renovable, de manera local i sostenible, per compartir serveis relacionats amb l'energia o la mobilitat. Aquesta col·laboració es realitza a través de la creació d'una estructura legal i organitzativa. En general, es pot començar per una associació, que és més fàcil i més econòmica, però després realment, per ser més robust i tenir més solvència, ens aniria millor traspassar-se a acabar sent una cooperativa. El tema és que permeti la participació de tots els membres en la presa de decisions i la gestió de la producció i distribució d'energia renovable. Com veiem, la comunitat energètica té una dimensió energètica, que ara parlarem dels diferents serveis energètics que pot oferir, però també té una dimensió comunitària, en promoure l'associacionisme, la formació de la comunitat,
i també incloure, per exemple, el que seria la pobresa energètica, incloure persones vulnerables dintre d'aquesta associació i no deixar-les de banda d'aquesta transició energètica. Què pot oferir una comunitat energètica? Bé, doncs compartir l'energia generada de les instal·lacions. Una instal·lació que és d'una comunitat energètica, ja sigui la més comuna, és una instal·lació d'autoconsum, doncs aquesta energia generada es pot repartir, es pot compartir entre els diferents socis que estiguin adherits a aquest servei d'aquesta comunitat energètica. Ens permet tenir un control comú d'aquesta gestió d'aquesta instal·lació compartida, de manera que podem veure entre totes com s'està gestionant i quin aprofitament estem fent d'aquesta instal·lació. També cal tenir en compte que podem tenir altres serveis energètics compartits. Sempre parlem d'aquesta instal·lació d'autoconsum, però també podem tenir un gestor energètic que ens ajudi tant a fer una compra agrupada d'energia, que ens ajudi a gestionar aquestes instal·lacions d'autoconsum, que dintre del gestor energètic seria específicament el gestor d'autoconsum. També podem tenir una mobilitat elèctrica compartida i el finançament, que al ser compartit representarà menys finançament individual per cada un dels socis participants. Qui pot participar? La comunitat energètica pot estar constituïda tant per empreses, ajuntaments, famílies, veïns i veïnes i comerços. Nosaltres, des de l'Oficina de Transició Energètica, bàsicament ens centrarem en les empreses i comerços. Però si en algun cas teniu possibilitat de constituir una comunitat energètica a nivell de veïns, també podem buscar recursos perquè us ajudin a constituir aquesta comunitat. Com participar-hi? Doncs l'estructura legal i organitzativa que més s'ajusta a les definicions que tenim actualment de comunitat energètica seria la cooperativa o associació. I la manera de participar és que tots els membres han de poder participar en la presa de decisions de la gestió. Per això les cooperatives i les associacions són les que més s'ajusten a aquestes primeres definicions i són les estructures legals que estan donant forma a aquestes comunitats energètiques actuals. Quins beneficis econòmics puc tenir? Bé, el primer seria aquest estalvi en energies renovables. Entenem que tenim una instal·lació renovable que forma part d'aquesta comunitat energètica o participem, doncs això ho veiem directament amb estalvis dintre de les nostres factures. Tot el que generem i consumim a partir de les nostres instal·lacions, doncs nosaltres controlem aquest preu de consum. Permet obtenir economies d'escala i millors preus. Clar, si nosaltres participem d'una comunitat energètica, sempre el que fem una compra, per exemple, volem comprar sistemes de climatització, bombes de calor, volem fer una rehabilitació energètica, volem posar instal·lacions col·lectives o individuals, sempre podem anar a nivell més agrupat i sempre serà més atractiu per una empresa fer aquest subministrament a major escala que si ho fem individualment. El finançament, si el demanem de forma col·lectiva, sempre té més facilitats i més oportunitats. Una creació d'una economia més local, estem parlant d'activar una generació i un consum dintre d'una zona en concret, i aquesta seguretat financera, és a dir, el fet de repartir les despeses fa que tinguem aquesta seguretat financera a nivell individual. Beneficis ambientals. Potenciem l'eficiència energètica, és a dir, primer el que fem és mirar què consumim i mirar de reduir aquest consum. Descarbonització de l'economia. Anem cap a, en comptes de comprar l'energia que ens subministra directament, vingui d'on vingui, nosaltres anem a consumir de fonts renovables. Per tant, participem en aquesta descarbonització de l'economia. Reducció dels impactes ambientals vinculats al transport de l'energia, perquè és el que comentàvem, en comptes de fer instal·lacions de generació, grans instal·lacions de generació que reparteixen a diverses parts del territori, reduïm els impactes ambientals posant aquestes instal·lacions en les zones on realment es consumim i compliment de les normatives europees. Beneficis socials. Clar, permet agrupar-nos i tenir un marc narratiu i objectiu comú. Impuls de col·laboració entre els agents i els seus beneficis. Gestió col·laborativa dels serveis, contribució a la democratització de la producció, l'accés i l'ús del consum de l'energia, seguretat per a les empreses i la ciutadania. És a dir, al final estem donant beneficis a la zona, aquesta agrupació social que parlàvem abans, de la zona on estem produint i on estem consumint aquesta energia. A nivell de serveis que pot oferir una comunitat energètica, normalment sempre ens centrem en que seria l'autoconsum col·lectiu, però veurem que hi ha altres serveis que també estan associats a aquesta comunitat energètica. A nivell d'autoconsum col·lectiu, podríem tenir-ho tant a nivell d'energia fotovoltaica com energia eòlica, i el que es tracta és de tenir una instal·lació que pot ser de la comunitat energètica o pot ser d'una altra entitat, però del qual aquest consum sí que va als socis participants d'aquesta comunitat. Això ens permet reduir la factura elèctrica
aprofitant un recurs natural, un recurs renovable. L'emmagatzematge d'energia ara està força de moda i en principi s'està apostant per aquest emmagatzematge d'energia. Segurament, a nivell individual, potser no tenim prou interès, no podem aconseguir una bateria que sigui prou òptima econòmicament. Però si ens agrupem i busquem aquests excedents, els posem en una bateria conjunta, segurament el retorn de la inversió serà més beneficiós per tots els socis de la comunitat energètica. Per tant, un dels serveis podria ser aquest emmagatzematge d'energia. La mobilitat elèctrica. Això, com que tenim som mobilitat, se podrien esplaiar molt més, però la idea és fer aquesta mobilitat elèctrica, que podria ser una compra de vehicles compartits, o bé fer aquest lloguer o aquesta participació en Som Mobilitats de fer aquest car sharing amb els diferents vehicles. Altres serveis serien l'aïllament d'edificis a nivell de comunitat energètica. Per exemple, jo estic promovent la comunitat energètica de Salt. Des de la Diputació de Girona ens van fer una subvenció assessorament a la qual totes les persones sòcies de la comunitat energètica se'ls feia una auditoria específica per com podien millorar l'aïllament de les seves llars. El que es va fer al final va ser, dintre del barri vell, agafar alguns edificis tipus i a partir d'aquí veure quines són les característiques o com es comença a implementar aquestes millores. El fet de pertànyer a aquesta comunitat energètica ens ha donat pas a poder accedir a aquesta subvenció i després, a l'hora d'implantar aquestes mesures, doncs ho podem fer de forma conjunta i de forma agrupada. Segurament podrem optar a alguna subvenció o, si no, per aconseguir el finançament i contactar amb empreses amb aquesta escalabilitat de preus. Xarxa de calor i fred. També. Això també és interessant. O sigui, des d'una comunitat energètica podem fer que aquesta inversió o aquesta creació d'una planta de generació, sobretot d'energia tèrmica, en aquest cas parlaríem d'energia tèrmica, que subministrés a tots els socis d'aquesta comunitat energètica. De manera que podríem tenir una xarxa de calor i fred conjunta, de manera que els costos fossin repartits entre la comunitat energètica i partíssim d'una calor o fred inicial a l'accés individual tant de la nostra indústria com de la nostra vivenda. Per tant, l'estalvi o la capacitat, l'estalvi o la despesa en produir aquesta fred o calor i ens partiria d'una temperatura més alta i seria inferior a la que necessitaríem si féssim de forma individual. Aquesta formació i optimització del consum. El fet de pertànyer a una comunitat energètica ens permet posar-nos en conjunt els dubtes, consultes o veure realment quines són les diferències entre els diferents comercialitzadors o serveis contractats. Des d'aquest punt de vista, des de la comunitat energètica pot tenir un gestor de la comunitat que pot fer una anàlisi dels costos i dels diferents contactes de comercialitzadors dels diferents socis i sòcies i poder aconsellar algun tipus de contracte que sigui més beneficiós. En aquest punt seria compartir les necessitats dels neguits en aquesta optimització del consum i en aquesta contractació diferent que tenen diferents comercialitzadors. Les compres col·lectives asseguren aquesta optimització econòmica. Per exemple, si estem en un municipi que tots tenim calderes estufes de pèl·let, doncs podem fer una compra conjunta de pèl·let tots els socis d'aquesta comunitat energètica. O podem fer una compra agrupada de subministrament elèctric. O podem fer una compra agrupada, per exemple, si en aquestes auditories energètiques sortís que és interessant fer el canvi del sistema de calefacció actual, que imaginem que tots ho tenim amb estufes elèctriques que funcionen amb resistència i ho passem tots a bomba de calor, doncs aquesta compra col·lectiva la podríem fer des de la comunitat energètica i tractar amb diferents proveïdors i aconseguir aquesta economia d'escala. Bé, per últim, hem vist que l'estructura seria que podem fer aquests diferents serveis, que serien tant mobilitat sostenible, energia tèrmica, energia elèctrica o eficiència energètica, i després que a nivell d'estructura i gestió ens dona facilitat en el finançament, en l'estratègia de creixement, hi hauria dinamització i captació de sòcies, representació davant intermediaris i proveïdors i gestió administrativa comunitària i tècnica. És a dir, aquestes serien les dues parts més importants d'aquestes dues estructures que ha de tenir una comunitat energètica. Bé, aquesta seria la meva part. Després, com que ha sigut una mica genèrica, si voleu aterrar-ho en algun cas concret vostre, doncs mirem com podem aterrar-ho i com podem ajudar. A partir d'aquí, ja dono pas a l'Enric. Aquí deixaria... Un segon, comparteixo jo ara, ¿vale? Si comparteixo... Un segon. Vale. Comparteixo... Un segon...
Ara? Sí, Ara bé? correcte. Sí, Bé, no? pues, Vale. Bueno, exemples que podem posar més enllà de la fotovoltaica, doncs, està el finançament col·lectiu. Això més que res perquè s'associa molt la comunitat energètica únicament en un autoconsum fotovoltaic compartit. I hi ha més enllà de tot això, que seria poder optar a subvencions, a finançaments de l'administració pública i fins i tot a accés a finançament privat. La majoria d'entitats tant públiques com privades disposen de línies específiques per a comunitats energètiques. També està lo de fer formació i informació energètica, transmetre tots aquests coneixements que ens calen per a gestionar bé l'energia a nivell de comunitat, que els seus membres en tinguin bé els patrons de consum, que es puguen revisar els contractes de subministrament, que estiguen al cas, diguem-li, del mercat elèctric, diguem-li, el mercat energètic, de com us cobren l'energia i com l'han de, diguem-li, i què poden fer a nivell de gestionar-ho ja a nivell, per exemple, de factura. També està la mobilitat sostenible. En el cas, per exemple, en el cas de DAFO d'alguna manera ja va veure que sí que hi ha possibilitats de fer coses. Si damunt això ho fa a nivell de comunitat energètica, doncs millor. La comunitat energètica pot gestionar els punts de recàrrega, pot disposar de flotes de vehicles elèctrics compartits amb els membres de la comunitat. De fet, això crec que hi ha, si no són comunitats, sí que hi ha molts de casos, diguem-li, d'exemples d'empreses que tenen vehicles compartits elèctrics. Després està el de la compra agregada. Això sí que és molt interessant. Àlex ja ha dit alguna cosa, però és molt interessant perquè, diguem-li, és un tema de factor d'escala. No és el mateix rehabilitar un edifici que rehabilitar-ne 3 o fer auditories energètiques en diferents empreses, diferents empreses amb la mateixa consultora, amb la mateixa empresa que els farà l'auditoria. També comprar maquinària, fer, diguem-li, compres agregades de biocombustibles o d'electricitat per supost. I finalment també diríem lo de la generació compartida d'energia renovable. Una cosa és l'autoconsum col·lectiu, ja és l'habitual, i l'altra també seria lo de xarxes de calor i fred, que també s'estan posant en marxa en alguns polígons i ciutats. Ara us explicaré així el cicle de vida de com constituir una comunitat energètica. El procés de creació d'una comunitat se pot dividir en 4 etapes fonamentals, que serien això: sensibilització, disseny, posada en marxa i funcionament. Tot comença en la sensibilització del territori i la creació d'un grup motor que impulsa la iniciativa. Sí que és veritat que això se diu molt ràpid i no és tan ràpid, a la veritat. Detrás d'això ha d'haver, el pas inicial ha d'haver un embrió, encara no té per què ser el grup motor, però sí que ha d'haver, bé a nivell d'administració, bé a nivell d'entitats d'associació, bé ha d'haver algun embrió, diguem-li, que tingui aquesta sensibilitat per formar la comunitat energètica. A partir d'aquí, l'embrió aquest se va alimentant i es va fent gran i
se desenvolupa per a que porti a terme la constitució de la comunitat energètica. En el cas, n'estem portant unes quantes a través de les oficines i és a la part, o sigui, la sensibilització és la part més diguem-li, més delicada perquè s'ha de fer molt d'èmfasis perquè encara que sigui la primera fase, és una fase que s'ha d'anar repetint al llarg de tot el procés per a contínuament estar diguem-li, creant grup, no sé com explicar-ho, crear un grup motor. Vull dir, el grup motor en 3 o 4 n'hi ha suficient, però l'ideal és que en siguin 7 o 8. I 7 o 8 empreses o 7 o 8 actors que es tiren del carro. I aquest és un tema que és recurrent, diguem-li, que s'ha d'anar treballant. Després està la fase de disseny. La fase de disseny és molt important perquè determinarà quins agents hi participaran, se definiran les necessitats energètiques que s'han de cobrir, s'estudiarà la viabilitat econòmica i es triarà el model organitzatiu, que normalment és cooperativa o associació. En el cas nostre, aconsellem cooperativa, també pot ser una associació, també podria ser una societat limitada amb molts de retocs dels seus estatuts per a que s'adapti a la normativa i a l'esperit de les comunitats energètiques. Aquesta fase és també molt important. Aquí ja quedaria molt definit el model de comunitat energètica que estem parlant. Un cop se disposaria dels estudis i estudis tècnics i econòmics i s'hauria definit ja el model organitzatiu, se passaria a la fase de posada en marxa. Aquí, amb el nivell de maduració del projecte, ja s'estan en disposició de fer una recaptació, diguem-li, de més sòcies. Ja tenim, diguem-li, ja podem parlar de coses concretes, podem parlar de quilowatts, podem parlar d'euros, podem parlar de coses ja concretades, podem parlar fins i tot de viabilitats, de com una mica ja hem pensat com ens finançarem. Ara també és el moment de buscar aquest finançament per a ja iniciar també la implementació d'instal·lacions i serveis energètics i per a culminar-ho, diguem-li, formalitzant-lo legalment la comunitat. Això seria la fase de posada en marxa. Finalment, ja posaríem en funcionament la comunitat energètica i, per tant, s'iniciarà la seva gestió tècnica i administrativa. Existeixen plataformes que ho faciliten, que aquestes tasques les faciliten molt. En el cas nostre, que estem al món cooperatiu, hi ha una cooperativa de segon grau que es diu Som Comunitats, que ja disposa d'una plataforma i disposa d'unes eines per a que això sigui molt fàcil. I també és el moment d'activar la dinamització de la comunitat per a consolidar i fer créixer el projecte. Això també està a les plataformes també que existeixen, a part de la nostra, diguem-li, de les Som Comunitats, això també ho tenen molt integrat perquè és important, com ja he dit inicialment, és important, diguem-li, que això, la sensibilització i l'activació sigui constant. En esta diapositiva se detalla una mica com s'organitzen les sessions de treball a nivell real, diguem-li, per arribar a constituir la comunitat. El procés se divideix en 2 grans blocs. El primer bloc, durant els 6 primers mesos, té per objectiu principal el disseny de la comunitat i la captació de sòcies. Això està alineat al que parlàvem abans de les fases.
i realitzen estos passos, diguem-li, es van realitzant estos passos, que és definir el rol del grup i analitzar l'ecosistema local. Això el que es fa és normalment se fa un informe de potencialitats i s'analitza on se troba cada ecosistema de comunitat energètica, diguem-li, on se mou i quines possibilitats hi ha i quins interessos poden importar més o quins s'han de reforçar i quins ja estan prou reforçats per a arrencar en força, diguem-li. Se trien quins serveis energètics es volen oferir. Això estarà molt d'acord estarà, no sé com dir-ho, amb el recurs energètic que tinguéssim i les necessitats energètiques que la comunitat energètica hagi de donar, de cobrir, diguem-li. S'estudia la viabilitat tècnica d'estos serveis. Això a nivell pràctic són els projectes tècnics d'autoconsums, de mobilitats, de compres agregades, del que sigui, de carregadors, del que sigui. Se decideix la forma jurídica, com ja hem vist normalment en cooperativa o associació. S'analitza la viabilitat econòmica del projecte a nivell global, tenint en compte tot, diguem-li, ja també tenint en compte la fase de funcionament, diguem-li. Se busquen les fonts de finançament. Actualment, el finançament, tot i que actualment no hi ha subvencions, sí que és veritat que les subvencions no hi ha subvencions, per exemple, per a fotovoltaiques i per a autoconsums i bateries i tot això, però sí que és veritat que les que hi ha hagut són recurrents, o sigui, ara no les hi ha, s'ha acabat la convocatòria, però seran recurrents, igual passa amb la mobilitat. I també està que està, com hem parlat, el finançament, diguem-li, privat, que després a algun exemple ja us explicaré. Finalment, se treballa la comunicació també per atreure més participants, que és en la línia que us comentava que s'ha d'estar sensibilitzant contínuament i comunicant. Com a fita més important d'esta etapa està la celebració d'una assemblea general on se presenten els avanços i es busca compromís de noves sòcies per a que el projecte, diguem-li, tiri endavant i sigui realitat. El segon bloc, ja un cop ja es té el disseny i la base social, s'entra ja en la fase final de 3 mesos per a la constitució de la comunitat energètica i la seva posada en marxa. En aquesta fase cal centrar-se en organitzar tota la documentació per a la constitució legal, definir l'organització interna, com se funcionarà en el dia a dia i, finalment, com planificar el futur, com continuarem un cop la comunitat ja camina tota sola. Aquesta etapa també finalitza amb una altra assemblea on se validaran els resultats finals del projecte abans de començar a funcionar en normalitat. Val a dir que aquesta temporalització de 9 mesos és una temporalització... Hi ha moltes maneres, diguem-li, de constituir una comunitat energètica. Això és una manera, diguem-li, la que nosaltres avui hem presentat, és en base a l'experiència que es té, que tenen les cooperatives, diguem-li, que nosaltres hem consultat i les cooperatives que estan, diguem-li, darrere de l'oficina de transició energètica cooperativa, que són, diguem-li, que nosaltres ens hem nodrit d'aquest coneixement i d'aquesta experiència i ara us estem explicant, diguem-li, com amb aquesta metodologia com se fa una comunitat energètica amb la nostra metodologia pròpia.
No se n'aniria de molt tampoc, no se'n va de molt, però bueno, és la nostra. Bé, la participació en un projecte de comunitat energètica és diversa i no tothom ha de participar de la mateixa manera. Existeixen tres perfils que es defineixen clarament segons el compromís que vulguin assumir. Primer tenim la persona informada, que rep actualitzacions de com evoluciona el projecte i participa en les assemblees manifestant la seva opinió, però en principi no va més enllà. Després està la col·laboradora puntual, que aporta el seu coneixement en termes específics, com pot ser comunicació, aspectes legals, etc., i ho fa en moments determinats, que quan és necessari, diguem-li, quan és necessària. I finalment està el grup motor, el grup impulsor, format per persones disposades a liderar el disseny i la creació de la comunitat i que són les que prenen les decisions clau i les que assisteixen a les reunions periòdiques de treball. Val a dir que aquests rols poden canviar, diguem-li, poden anar canviant, però és important tindre'ls en compte i, clar, el rol d'informat convé que sigui del grup impulsor, igual com el col·laborador puntual, tot i que hi ha vegades que aquests rols van canviant, però la idea és que hi hagi la màxima massa crítica al grup impulsor, tot i que els altres rols, diguem-li, són també molt importants en el procés de participació i constitució de la comunitat. Ara passarem, el cronograma és bàsicament el que us he explicat de blocs, però en detall de mes a mes. No faig més, vull dir, no hi ha més importància que aquesta, és anar desglossant els 10 punts, les 10 passes que hem parlat en la diapositiva anterior. I ara sí que us presentaré 3 exemples de comunitats energètiques que ja estan constituïdes. Una seria la de Castellbisbal, Inspira, l'altra la de Manresa Il·lumina i l'altra de Falset Marçà. El primer cas, la comunitat energètica de Castellbisbal, és un exemple de col·laboració público-privada impulsat per l'Ajuntament i el Consell Comarcal del Vallès Occidental i empreses dels polígons de Castellbisbal, que vol demostrar que la planificació i la cooperació entre empreses i administració són claus. Això ho estem veient ara en la que estem acompanyant a Roquetes, aquí al Baix Ebre. En aquest projecte van participar inicialment 20 empreses dels polígons industrials de la zona. Actualment en són algunes menys, però l'objectiu és que en puguen participar fins a unes 60 empreses. Se preveu instal·lar també a nivell immediat 200 quilowatts de potència en cobertes d'empreses membres que les cediran a la comunitat per a que es gestionen a través d'ella. I l'objectiu és començar a repartir energia l'any que ve, el 2027. Actualment, però, ja comparteixen serveis de compra agregada d'energia. O sigui, la comunitat està formada i ja comparteixen aquests serveis. En el segon lloc tenim a Manresa Il·lumina. Aquest exemple és pioner i referent tant a nivell català com fins i tot fora de l'Estat, havent rebut reconeixements, prèmits el 2025 a nivell europeu i altres prèmits a nivell també estatal i a nivell, diguem-li, català. Correspon a un model centrat en l'àmbit industrial. L'altre també és a nivell industrial, però aquesta neix del seu, en aquest cas, neix de l'associació d'empreses del polígon industrial Bufalvent, i aquesta associació el que ha fet és crear una cooperativa de serveis amb 36 empreses sòcies, que és la que constitueix la comunitat energètica,
La seva proposta tècnica és molt ambiciosa, té 10 instal·lacions d'autoconsum compartit situades en les cobertes dels membres d'empreses membres, que sumen un total d'1 megawatt de potència. I el projecte, com us he dit, és molt ambiciós i els serveis energètics que preveu gestionar a través de la comunitat energètica van des de la generació d'energia renovable, tant solar, fotovoltaica com tèrmica, com biomassa i eòlica, fins a serveis energètics de tot tipus, compres agregades, d'electricitat, biocombustibles, eficiència energètica, mobilitat sostenible i carregadors de vehicles elèctrics. Com a nota curiosa en aquest cas, que ja us ho he adelantat abans, és comentar que els projectes de fotovoltaica d'aquesta primera fase de la comunitat han estat íntegrament finançats pels socis. Un 10% ha estat capital propi, aportacions pròpies, i un 90% a través de l'Institut Català de Finances. I sense cap mena, diguem-li, d'ajut públic directe. Faig aquesta nota per a que es vegi que si es vol, se pot. O sigui, hi ha vies que fan viable el projecte a nivell econòmic i financer i en canvi, sense necessitat d'ajuts públics. Tot i que els ajuts públics són imprescindibles a nivell d'energies renovables i més si volem diguem-li, abastar els objectius de sostenibilitat i de descarbonització i transició energètica que ens hem marcat. El tercer exemple és el de la comunitat energètica de Falset Marçà. Este projecte neix de la mà de la cooperativa agrària Falset Marçà i el Consell Comarcal del Priorat, i el procés de creació d'esta comunitat energètica és el que ha permès establir que qualsevol cooperativa agrària, a través d'un canvi dels seus estatuts, esdevingui una comunitat energètica. O sigui, han sigut pioners en fer això, no? Que una cooperativa agrària li sigui molt, molt fàcil esdevindre comunitat energètica amb un canvi d'estatuts. Això, a través de les oficines, ho estem promovent. Sí que és veritat que les cooperatives agràries, almenys a l'àmbit territorial on estic jo, llevat de 4, diguem-li, són cooperatives molt envellides i que segons quin tipus de projecte no el veuen massa clar perquè tampoc no veuen clar el relleu generacional, etc. Però que a la mínima que hi ha gent jove a les cooperatives, de seguida s'apunten i de seguida volen activar lo de la comunitat energètica i estem en un parell o 3 ja que així ho volen i els estem donant suport des de l'oficina. Aquesta en concret actualment ja té la comunitat constituïda, però encara no té en marxa el servei principal, que serà l'autoconsum col·lectiu a través de 2 instal·lacions que sumaran un total de 100 quilowatts. Hasta actualment, en este cas, per exemple, és el que diem. Vull dir, en aquest cas sí que estan buscant finançament extern a través de subvencions i ajuts, i este autoconsum, el que es vol fer en estos 100 quilowatts seria abastir a 99 sòcies repartides entre 5 establiments de la cooperativa i 94 habitatges particulars. O sigui que sí que bueno, també té previst donar serveis d'eficiència energètica i formació i tot això. De moment,
està constituïda en el que us he dit. I és un referent a nivell del Priorat, esta comunitat energètica és un referent. Tothom està esperant, totes les altres cooperatives, diguem-li, la veuen com el seu referent i està esperant tothom a veure cap en tira Falset Marçà per a iniciar també ells els seus projectes. Com per a tancar ja, només destacar 3 idees. Primer, que les comunitats energètiques són un model col·laboratiu indispensable, fins i tot m'atreviria a dir revolucionari. Segona, que les pimes poden reduir costos significatius, això ho vam veure també a nivell de les 2 sessions que ens han precedit, i que accedir a renovables a través de les comunitats, o sigui, que es pot accedir fàcilment a les renovables a través de les comunitats energètiques. I la tercera, este segon punt, és que si jo no puc posar, o sigui, jo no em puc posar renovables, però sí que ho pot posar el veí i diguem-li compartim. I dir, això és, o al revés, jo me'n puc posar més i puc repartir la resta. I la tercera, que la participació local és el motor que accelera la transició energètica. És importantíssim que a nivell local formar les comunitats energètiques, perquè és des de lo local que podrem, diguem-li, fer grans projectes a nivell global. Moltes gràcies per la vostra atenció i ara, si hi ha dubtes, preguntes o el que sigui, estem a la vostra disposició. Qualsevol cosa, qualsevol comentari, el que sigui, ho anem parlant. Perfecte, doncs us prenc la paraula. En primer lloc, moltes gràcies per la vostra exposició, perquè una mica marca les regles potencials del joc si algú s'automotiva per iniciar aquesta cosa. Llavors, tinc 2 preguntes, i amb caràcter constructiu, les dues. Una és, quina influència té la participació d'administració local, comarcal, no sé què, en la dinamització de les experiències que coneixeu i que heu pogut aprofundir? Es valora positivament? És independent? També, jo què sé, si tens un grup privat que ja tira sol, que és superdinàmic i no sé què, doncs tu ja deixa'ls fer i que tirin? O quina percepció teniu? Això d'una banda. I d'una altra banda, coneixeu algun cas que en la fase aquesta estratègica de sensibilització, perquè a mi em sembla la clau, és a dir, després, jo veig tot de recursos i ara, i és això, és el que tu deies abans, no? Que si no hi ha subvencions en vindran, o el que sigui, esteu vosaltres prestant suport, no sé què, és a dir, la fase estrictament disseny, tècnica i tot el que ve després, a mi em sembla que és simplement posar-se i quan hi ha intenció tot fluirà, però aquesta part de sensibilització a mi em sembla estratègica. I en el món que vivim, dic, hosti, o trobes aquí líders locals, gent implicada amb ganes de... No sé, no? Hi ha algun projecte o alguna cosa que s'hagi començat a moure i que coneixeu que no s'ha pogut articular a causa de no haver pogut constituir aquest grup necessari promotor que lideri la cosa? En principi no, però hi ha altres pegues també, però mira, si et sembla... Fes-ne la teva percepció. Sí, si et sembla, lo de les administracions públiques, és important que participen. Tot i que tothom està en què, vull dir, és el sac dels cops, l'administració pública, tothom estem allà, qualsevol cosa, tot és culpa de l'administració, a la vegada les empreses sí que veuen també en més, o sigui, s'enfien més del projecte si hi ha una administració, diguem-li, de paraigües o una administració que facilita, per exemple, com a exemple, la que estem dinamitzant a nivell d'oficina a Roquetes, al municipi de Roquetes. Inicialment se va pensar en com era el poble. Vull dir, el poble és un poble molt així com que té uns polígons per la vora i el poble i els polígons estan dins d'un radi de 2 quilòmetres. Vull dir, se pensava en el radi aquest de l'autoconsum, de la límit de l'autoconsum, se va fer aquest pensament
i també es va de dir, bueno, hi ha taulades, hi ha gent que té instal·lacions que segurament tindran, alguns tindran necessitaran més, però molts altres tindran excedents i els podem brindar, l'oportunitat d'usar aquests excedents i rentabilitzar-los més que a la xarxa, diguem-li, que abocar-los a la xarxa. I ho dic jo perquè amb necessitat de l'administració, vull dir, amb necessitat de l'administració perquè en aquest cas no hi havia una associació d'empresaris i l'administració ens ha facilitat zones per a fer jornades. Ens ha facilitat i està com a facilitador de dir, doncs mira, en un moment donat l'Ajuntament, si fa falta una instal·lació, podem mirar de finançar-ne una o de posar-la en un equipament públic. Fins i tot de dir, nosaltres disposem d'equipaments, per exemple, que tenen excedents, perquè a les escoles a l'estiu tenim aquests excedents i no consumim en les nostres necessitats. Hi ha també a la fase inicial d'aquesta sensibilització es necessita fer com un estudi de potencialitats que els ajuntaments i consells comarcals disposen d'informació d'empreses, d'activitat, una mica del teixit social. Vull dir, i a vegades també no hi ha prou en empreses i s'ha d'entrar també al teixit social del municipi. Si està detrás l'Ajuntament, la cosa va més fluida. Si està detrás les administracions, està més fluida. El tema de sensibilització és molt important perquè costa molt. Nosaltres, per exemple, aquí tenim, hi ha interessades 14 o 15 o 16 empreses, però del grup motor només n'hi ha 3. De les 14 o 15, el grup motor només n'hi ha 3. Els altres estan disposats, però no es veuen en el grau de compromís per a tindre reunions cada 15 dies o 3 setmanes, de dir no compliré i no em vull comprometre. Clar, això d'alguna manera, a poc, a mesura que per això la metodologia aquesta que hem explicat, de crear com un model, sobretot en comunitats, estem parlant de comunitats empresarials, crear com un model entre cometes, tancat, que no és tancat, però que facilitar molt a l'empresa de dir, mira, han partit d'aquest model. A partir d'aquí, aquest model suposa estos costos, la viabilitat està acotada i està aquí, hi ha un informe de viabilitat que és positiu, i es pot enfrontar, això vos costarà tant i a partir d'aquí ja sou vosaltres els que heu d'agafar el camí i decidir. O sigui, l'acompanyament aquest, per què? Perquè l'acompanyament, si no hi ha una associació, si no hi ha alguna cosa, com m'ha passat, per exemple, en el cas de Bufalvent, que és una associació que des de l'any 90 ja té moltes empreses del polígon i és molt dinàmica i té molta... Vull dir, ja fa coses, diguem-li, comunitàries a nivell del polígon. La seguretat, la cartelleria, la difusió, ja fa moltes coses i ja tens un aglutinant allà. Si no és així, aglutinar la gent és una manera més fàcil de fer-ho, és, entre cometes, venent un projecte, diguem-li, de dir, mira, això podeu partir d'aquí. Tot aquest temps que vosaltres haguéssiu tingut a dedicar, en aquest cas lo dedica una empresa, una consultora especialitzada, defineix el projecte i a partir d'aquí ja poden caminar sols, diguem-li, i decidir, perquè la comunitat energètica, òbviament, ha de ser, com hem dit, és una cosa sobirana que els seus membres decideixen el que volen fer, el que volen deixar de fer i com ho volen fer i de quina manera. Però, ja et dic, moltes vegades
s'ha de fer d'esta manera a nivell industrial. També estan les comunitats ciutadanes que bueno, hi ha diferents models. Això està el model Girona, que està el company de Girona, que és que l'Ajuntament crea fa la comunitat energètica i dona, o sigui, és com un servei energètic que fa l'Ajuntament. Diu, tu vols participar de la comunitat energètica? Doncs mira, què necessites tu? Mira, jo tinc un consum normal d'un habitatge, doncs és tot hipotètic, doncs mira, en una placa ja en tens prou. Una placa val tant i la quota és tant. I tu fas una aportació, diguem-li, fixa per a cobrir això, que en molts de casos és retornable proporcionalment, i vas pagant una quota, diguem-li, per a consumir aquella energia en hores de sol, perquè normalment són autoconsums fotovoltaics. I aquesta seria una idea. Bueno, això. Sí. No sé si m'ho he explicat perquè T'has explicat perfectament, superxulo. Jo és que és superguai. En el nostre cas seria una cosa molt bonica. Jo desconec des d'un punt de vista social quines són les dinàmiques del municipi, però és que veig un potencial. Tot el que és gestió col·laborativa, cap on anem, és a dir, tu et mires les certificacions, normes ISO, totes parlen de parts interessades, no sé què, però aterrar això i portar-ho a la pràctica hi ha poca gent que s'atreveix, no? Al final, perquè molta teoria i molt discurs, però realment a la pràctica de dir, anem a ajuntar-nos, tu que vens d'una cosa i jo que venc d'una altra diferent, vinga, com podem generar un context d'interessos comuns, en aquest cas energètics, i vinga, començar a fer passes, no? I ho trobo superxulo. Us he d'abandonar perquè tinc una altra reunió ahir en vies. Us agraeixo moltíssim la lliçó perquè és superxula, m'he apuntat tot, us tinc ja fitxats, o sigui que tan bon punt vegi possibilitats. Molt bé, ja et Us contactem. passarem la presentació també i així... Serà perfecte, així li faré arribar al jefe i que vagin veient possibilitats. Sí, no, jo crec que a Camarles hi ha possibilitats, això que ho vam estar així comentant. Home, sí, que ho vam parlar així, però dius, és el que dius tu, més enllà de la distància, si involucres agents clau del municipi i amb una perspectiva així àmplia, ostres, es poden fer coses molt xules, i segur que si t'hi poses a estudiar-les n'hi pots veure més possibilitats, no? O sigui que, bueno, el temps ho dirà, tu. Molt bé. Escolteu, moltíssimes gràcies, A reveure. Adéu. Fins ara, adéu. Un moment, què tal això? Talla? Espera, encara estic...